Bon dia de nou. Continuem amb la conferència del Josep Lluís Martín Ramos. Ell és nascut a Barcelona, catedràtic d'Història Contemporània de la Universitat Autònoma de Barcelona, especialitzat en la història del moviment obrer, ha centrat la seva recerca en el moviment socialista i comunista al segle XX a Catalunya i a Espanya. Ha participat en la biografia de Josep Tarradellas a través dels seus textos, impulsada per l'Arxiu Montserrat Tarradellas i Macià, amb el segon volum titulat Josep Tarradellas, la Guerra Civil, 1936-1939. També va coordinar una història del socialisme espanyol dirigida per Manuel Tuñón de Lara, de la qual va redactar el volum quart. I ha publicat una Història de la Unió General de Treballadores, 1998 i 2008. Sobre la història del PSUC ha publicat diversos llibres, Els orígens del PSUC de Catalunya, 1930-1936, i Rojos contra Franco, Història del PSUC, 1939-1947. I a l'avenç, el 2012, La rereguarda en guerra Catalunya, 1936-1937. Ha estat codirector de l'avenç entre 1993 i 1999 i director de l'Arxiu d'Història del Socialisme de la Fundació Rafael Campalans. Donem, doncs, la paraula a Josep Lluís Martín Ramos, que ens parlarà sobre Josep Tarradellas i la Guerra Civil. Se sent? Sí? Molt bé. Començaré... Diuen que és de bien nacido el ser agradecido, amb uns agraïments. En primer terme, a l'Arxiu com a institució per invitar-me a participar. I ja molt personalment a la Montserrat, la tinc aquí davant, que ha estat el meu contacte amb l'arxiu des que el vaig conèixer, i la meva guia, com la guia de molts de nosaltres. Aquest és un arxiu molt ric que necessita un guiatge. I la Judit, que no sé per on està, però que deu estar per algun lloc. I també amb en Josep Maria Bricall, que va tenir em va assessorar, ajudar, i em va llegir el text de la introducció a Tarradellas durant la Guerra Civil, en la qual em ficaven uns quants jardins que després he cultivat més intensament amb els llibres sobre la Guerra Civil en general. Bé, sobre Tarradellas, com alguns dels que estan aquí presents, jo tenia una primera imatge de la seva capacitat política que vaig patir, dic exactament la paraula, que vaig patir quan de jove feia política i discutíem en el PSC què és el que havíem de fer amb Tarradellas, dient uns una cosa i altres coses. Els estalvio aquesta batalleta. L'ofici d'historiador m'ha permès una segona oportunitat de tornar a conèixer el Tarradellas, o millor dit, de conèixer Tarradellas, perquè el Tarradellas del 77 no el vaig conèixer realment, i de fer-me la imatge d'un home. És la meva imatge, no pretenc que sigui la de vostès. Jo sóc dels que penso que la història no és una ciència exacta i que la història és una reflexió sobre el passat, i que en aquesta reflexió sobre el passat la fem des de l'ofici, per tant, amb mètodes i tècniques, però la fem també des de la nostra concepció del món. I, per tant, el que s'explicaré de Tarradellas és el meu Tarradellas. Torno a dir, no pretenc que el comparteixin, però sí que seria prou per mi el que l'entenguessin, la imatge que els doni, i els donés peu a discutir-la. Per cert, em sembla que si després hi ha temps, podíem ajuntar tot el pack del Tarradellas abans del 39, vull dir que per si suggereixen, diguem-ne, la interacció de lo que abans ha explicat el Joan Escolies, i jo ara explicaré coses que tenen que veure, perquè clar, és tot un període continu. Bé, Tarradellas retorna a la política activa amb un nou gest, en aquest cas un gest més decidit que el que fa el 6 d'octubre, un nou gest que el porta a
és conegut que Tarradellas, és conegut perquè ho ha explicat mil vegades ell, i tots els llibres s'ho repeteixen, estava a Madrid el 17 de juliol atenent els seus negocis. I s'entera a Madrid de l'inici de la sublevació, que no va ser el 18 de juliol com el règim ens va voler fer creure o fer passar. I quan coneix la sublevació, primer va al Ministeri, comenta amb Lluís Vallescar els fets de la sublevació i de seguida pren la decisió de tornar a Barcelona, però no d'anar-se'n a casa seva, sinó de tornar a Barcelona, passant per València i no per la polèmica, la conflictiva a Saragossa, per immediatament, el 19 de juliol, així que comença la sublevació, presentar-se davant de Companys, davant del govern del que quedava del govern de la Generalitat, Companys, Espanya i el Ventura Gassol i algun més, en les hores dures es posen a prova els homes, per oferir la seva col·laboració. Ja sabeu l'anècdota, si no n'havia ben trobat, de com vaig dir, tu què fas aquí? I immediatament l'envia, hauria de ser els dies següents, perquè el 19 no existia, no va existir sinó a partir del 21, a participar amb el Comitè Central de Milícies Antifeixistes, participació en la qual representa la primera acció política de Tarradellas en el nou episodi de la Guerra Civil. El Joan s'ha referit bastament i amb encert amb la construcció política que Tarradellas fa a final dels anys 70 de la seva història. És una construcció política. Els historiadors tenim el deure de la impertinència de posar de relleu el que hi ha de realitat i el que hi ha de construcció política. Tarradellas ens deia en aquestes entrevistes, llàstima que mai escrigués les memòries, potser tampoc tenia massa interès en fer-les, i preferia moure's amb aquestes construccions parlades i amb les notes escrites en una mala lletra que sols alguna persona avesada a desxifrar-la pot arribar a traduir. Deia, vaig anar allà a representar Esquerra Republicana de Catalunya. I entre els greuges o les acusacions que Josep Benet i d'altres historiadors li feien al Tarradellas de la Guerra Civil havia estat la seva participació en el Comitè Central de Milícies Antifeixistes, fent-li responsable i copartícep de totes aquelles violències i vessanies, no sé com es diria això en català, que el Comitè Central de Milícies Antifeixistes va fer. No és veritat, ni una cosa ni l'altra. Tarradellas no va representar Esquerra Republicana de Catalunya. Des del primer moment va representar el govern de la Generalitat. Va ser delegat del govern de la Generalitat. La representació d'Esquerra Republicana de Catalunya era Miravitlles, era Artemi Aiguader i era Joan Pons. I quan Miravitlles se'n va, Llorenç Perramon, personatge, diguem, un quadre important de segona fila, perquè molts de segona fila ningú el coneix i ningú se'n recorda. Tarradellas sempre va tenir dins del Comitè Central de Milícies Antifeixistes una presència institucional. I és aquesta la raó per la qual vostès, quan llegeixin les actes del Comitè Central de Milícies Antifeixistes, no veuran reflectida cap intervenció en el debat del Comitè Central de Milícies Antifeixistes. Hi és, però no hi és. I és, està present, evidentment, perquè aquest pas seu pel Comitè Central de Milícies Antifeixistes és fonamental perquè Tarradellas refagi el seu capital polític i a la gent de la FALS, que queda una mica apartada durant un cert temps, ara li afegeixi quelcom més important perquè era el que tocava en aquell moment, les relacions amb qui ocupava el carrer, en qui compartia el poder amb la Generalitat de Catalunya. Té, per tant, una presència al Comitè Central de Milícies Antifeixistes en representació institucional i no té cap mena de participació en les activitats del Comitè Central de Milícies Antifeixistes perquè no té el seu càrrec. Cap departament ni cap àrea de responsabilitat el buscaran en va. Però està allà. Estan allà i l'estan allà el posa, el situa, no només de nou en l'escenari polític, sinó
en el mig del nou escenari polític que s'ha generat no arran de la sublevació, sinó arran de la sublevació i la resposta a la sublevació. Una cosa va amb l'altra. El següent pas de Josep Tarradellas en la seva actuació política i la primera vegada que pren per ell una iniciativa pública, va al Comitè Central de Milícies Antifeixistes perquè el manen. No és ell que es presenta, és Companys que li diu. La primera vegada que pren una iniciativa és potser un dels episodis més complexos d'interpretar. I com que sobre això mai ha dit res, ni tan sols els seus entrevistadors, o poqueta cosa, és difícil de, repeteixo, reconstruir i interpretar. L'episodi de la maniobra que encapçala, que segons García Oliver inicia, per fer caure el que hauria estat un nou govern de Front Popular, és Joan Casanovas qui ho presenta així a la ràdio dies abans, nou govern de Front Popular, que després de tot el trasbassament dels dies de juliol, dels dies de mitjans de juliol, pretenia recuperar bona part del poder i també de l'autoritat perduda per la Generalitat, no tota, bona part, durant els fets de juliol. El govern que Companys encarrega a Casanovas, i el que inicia el model de dualitat entre president i conseller primer, en el qual la novetat més important és la incorporació del SUC que s'ha constituït a les jornades de juliol i que jo ara no els hi avorriré explicant per què i com. Ho dono per segur. Aquest nou govern, per tant, integrava els republicans, Esquerra Republicana, Acció Catalana Republicana, el SUC, i tenia darrere seu, inicialment, el suport explícit de la UGT i l'acceptació escrita i, per tant, també explícita de la CNT, que en l'editorial de Solidaritat Obrera havia saludat, havia acceptat la formació del nou govern, ho havia considerat fins i tot un govern positiu, encara que deia només té dues coses criticables, hi ha dues persones que són de dretes i una és, per cert, Tarradellas. En fi, aquí hi havia... Evidentment, el món de la CNT és un món molt complex i que Tarradellas estigués lligant determinats nusos amb determinat gent de la CNT i de la FAI no vol dir que els estigués lligant amb tots. I, evidentment, l'opinió que podia tenir el director de Solidaritat Obrera de l'època i, sobretot, el Marianet i la Federica Montseny sobre Tarradellas no era la mateixa que tenien García Oliver o Aurelio Fernández. Potser, segons Tarradellas, em va dir la Montserrat, la persona que més va intimidar a Tarradellas en tot aquest episodi. Bé, el fet és que, amb l'explicació de García Oliver, és Tarradellas qui li diu aquest govern acaba amb el Comitè Central de Milícies Antifeixistes, hem d'acabar amb ell. I, efectivament, la mobilització de Tarradellas insta, estimula la mobilització de García Oliver, que fa que la direcció del CNT i la FAI retornin sobre el seu acceptament, retirin el suport al govern i el govern caigui. I sigui succeït al cap de pocs dies per un govern que és continuïtat del govern que hi havia el juliol del 39 i que era un govern exclusivament constituït per Esquerra Republicana que, per tant, no podia ni recuperar poder ni recuperar autoritat. En les explicacions que dona, en aquest cas, Ernest Udina, Tarradellas, sense citar García Oliver, de fet, el ratifica. Diu, no, aquell govern no vaig estar-hi d'acord. I afegeix una altra cosa que García Oliver no explica, no podia explicar. En la primera reunió vaig anar a rebentar el govern. És a dir, en la primera reunió del govern vaig anar allà a dir que no tenia cap sentit continuar amb aquest govern. I afegeix, no era un govern representatiu. Evidentment, aquesta és l'afegitó, que és la construcció política, que no és històricament real.
aquest govern representatiu únicament podia significar que en el govern estigués la CNT i podia significar que Tarradellas estava projectant en les seves memòries de 1977 el gran mèrit de la formació del govern d'unitat, ja ha dit el professor Brigall, que era d'unitat d'un camp de la societat catalana, per fi govern d'unitat, que es constituirà després exactament com a representatiu. En aquells moments ningú plantejava un govern representatiu en el sentit d'incorporar la CNT, perquè ni la CNT es plantejava això. Això és un tema que sortirà després. És un episodi estrany, que en tot cas, de tota manera, serveix per reforçar políticament Tarradellas. Perquè, efectivament, si en el primer govern Casanovas tenia una responsabilitat de gestió menors, Conselleria de Serveis Públics, en el segon govern tindrà una responsabilitat major, economia, pensem en la importància que tenia aquesta àrea en aquell moment, a la que assumeix també després la gestió del Departament de Finances, quan Martí Fesset, que no ha pogut resoldre els conflictes de tresoreria del govern, que acumulen nou problemes als problemes del govern, deixa, de fet, marxa a viatge, se figura que per fer gestions, i Tarradellas assumeix aquesta conselleria. Val, molt bé. En aquesta etapa del segon govern Casanovas és quan Tarradellas fa un salt. Si ja com hem fet un petit salt en la participació política i en el protagonisme en el Comitè Central de Milícies Antifeixistes, que no tornaré a explicar en què va consistir i quines característiques tenia, ara es converteix en el conseller més actiu del govern Casanovas, d'un govern que va ser poc actiu i que va, diguem, gestionar més de paper que d'obra. A la Generalitat se l'acusava de no governar més que el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. Era una acusació habitual entre els anarquistes. No és exacta. Va governar, però sí és cert que la major part dels departaments van governar en debades, és a dir, van decidir en debades. No és el cas de Tarradellas, que com a conseller d'Economia primer i com a conseller de Finances en funcions pren decisions fonamentals que marcaran el desenvolupament d'aquestes dues àrees al llarg de la guerra. Una decisió poc coneguda i, per tant, poc comentada historiogràficament, però que a mi em sembla cada vegada més important. El decret que estableix la intervenció delegada del govern de la Generalitat en les empreses col·lectivitzades i sota control obrer. Una intervenció delegada que no era executiva, que no serà mai executiva, però que sí portava els obrers que havien ocupat els tallers i les fàbriques a una dinàmica de coordinació amb la Generalitat i a una dinàmica de negociació amb la Generalitat. I portava, diguem-ne, a sentir i acceptar criteris de producció i de distribució diferents als que inicialment els obrers es plantegen en ocupar fàbriques i tallers, i ara tampoc els explicaré, i espero que això sigui més o menys conegut. Molt important, perquè senta el principi de la participació del poder públic en aquesta economia sota control obrer i col·lectivitzada. Repeteixo, no és una participació executiva, és una participació de coordinació, de negociació, és una participació política, però és fonamental. I no fa només això, sinó que ho posa en marxa i inicia ja el nomenament de delegats, no en qualsevol empresa, sinó en una sèrie d'àrees d'empreses estratègiques. El sector del paper estratègic, sí, perquè el paper depenia de la premsa, i la premsa és una arma de guerra fonamental. I, per tant, a partir d'aquesta decisió, tota la premsa va tenir garantida un subministrament de paper que no fos un subministrament estrictament polític, com si passarà, ho diré després, amb les indústries de guerra. La intervenció dels ferrocarrils, del transport interior, dels ferrocarrils de Catalunya i altres ferrocarrils locals.
la intervenció de lo que serà el nucli dur de lo que és després les indústries de guerra, maquinista, Pirelli, Cross, etc, etc, etc. I la intervenció de CAMSA. Fixis quines empreses, poques, una cinquantena, molt poquetes, però fonamentals. I aquest és un primer pas que dona com a conseller d'Economia. El segon pas l'ha citat abans el professor Bricall. La intervenció temporal de la delegació, de les delegacions del Banc d'Espanya i de les delegacions d'Hisenda, que també tenien els seus calerets, per poder superar l'ofec de tresoreria absolut que s'havia produït en la Generalitat i l'ofec financer que la Generalitat estava abocat a tenir des del moment en què, a partir del 19 de juliol, dels fets del 19 de juliol, ha d'assumir. No és només que vulgui assumir, sinó que ha d'assumir. Jo crec que primer ha d'assumir i després vol assumir tota una sèrie d'atribucions que no li corresponien estatutàriament, atribucions de guerra, atribucions de proveïment, en aquest cas els assumeix el Comitè Central de Milícies Antifeixistes inicialment, etc, etc, etc. I tot això s'ha de pagar i finançar a càrrec d'un pressupost que no dona, perquè és un pressupost pensat per una situació anterior al 19 de juliol i que, per cert, no serà modificat fins al final de la guerra, serà prorrogat sistemàticament. Aquesta intervenció és la segona gran actuació que converteix a Tarradellas en el conseller estrella. La tercera actuació és la més coneguda, la estructuració de l'àrea de producció per a la guerra, la constitució de la Comissió d'Indústries de Guerra, que és ja definitivament estructurada en els mesos següents. Deixeu-me veure per què. Tarradellas és, en aquests mesos, fins a la formació del govern d'unitat, fonamentalment el més brillant, el millor gestor del govern de la Generalitat. Excel·leix amb això, li posen fòssil alguns dels consellers, no em feu donar detalls, però al mateix temps és una persona que està fent política, que està, diguem, portant. No coneixem el detall perquè no hi ha res escrit i per aquesta manera particular o aquesta singular posició que té respecte al Comitè Central de Milícies Antifeixistes. Però és evident que és Tarradellas qui a poc va portant als anarquistes que coneix el Comitè Central de Milícies Antifeixistes i a la majoria, diguem, el Comitè Central de Milícies Antifeixistes, a l'acceptació d'una idea que no surt d'ell, que no és proposada per ell, que és la formació, ara sí, d'un govern representatiu d'unitat. La idea d'un govern representatiu d'unitat surt, en primer lloc, d'una evidència. La guerra, que es pensava curta, ha deixat de ser curta i s'ha convertit en llarga. I molt dura, perquè aquí les tropes d'Àfrica han passat l'estret i ara els militars que estaven a la defensiva després de les jornades de juliol estan plenament a l'ofensiva. I això portarà a un canvi en el govern de la República, en la formació d'un primer govern d'unitat del govern de la República, que ja des del primer moment és ofert a la CNT, estic parlant del govern de la República, i que la CNT no acceptarà, perquè en aquell moment encara no ha madurat la idea de que, a més de lluitar en les trinxeres i en els carrers, haurà d'assumir alguna responsabilitat de mando de govern en la lluita contra els antifeixistes. No dic en la defensa de la República, sinó en la lluita contra els feixistes. Perdó, ho he dit al revés. Bé, la iniciativa, la primera proposta a Catalunya de formar un govern de l'unitat surt de Comorera, que el mateix 6 de març, dos dies després del que es constitueix el govern de Madrid, a Cervera ja ho diu, hem de fer com a Madrid, hem de fer aquest govern, no podem seguir, hem d'ajuntar esforços perquè és evident que ni el govern de la Generalitat mana com hauria de manar, ni el Comitè Central de Milícies Antifeixistes és tan central com diu, perquè aquí
Cadascú mana a casa seva, en el seu partit, en la seva milícia i en el seu poble. I, per tant, això que potser podia funcionar quan pensàvem que aplastaríem els feixistes immediatament i després ja ho veuríem, ara no funciona. Els feixistes ens estan aplastant, hem de veure ara ja immediatament. Com Morera llança la idea, llança la proposta, no dic que sigui exclusivament seva i que no estigués en l'ambient, però com Morera no està en condicions d'executar, de resoldre aquesta equació, perquè no està en la posició que Tarradellas ha aconseguit situar-se en dos ambients, en el Comitè Central de Milícies Antifeixistes i en el Govern de la Generalitat. En el Comitè Central de Milícies Antifeixistes, com el referent de tothom, com el que parla amb tothom, interlocuta amb tothom, s'entengui més o menys, s'entén molt menys amb els anarquistes, no cal dir-ho, menys amb els del SUC, però també és interlocutor del SUC, també forma, és el pont, diguem-ne. Primer per la seva personalitat i la seva capacitat, no sé si l'experiència de, com deia el Joan, posar la cara que convé a cada client. I segon, pel paper que té el Comitè Central de Milícies Antifeixistes, on és el delegat de la Generalitat. I, per tant, té aquest paper de relació amb tothom. Ell no representa un partit, ell representa a tothom i es relaciona amb tothom. I segon, per el seu èxit com a conseller de la Generalitat, resolent el nus que estava a punt d'ofegar el trumfo fonamental que tenia la Generalitat, que era el control del diner, el control de les diners, de les finances, el control del sistema bancari. I que, si no es pren la decisió que Tarradellas va prendre en el seu moment, podia haver anat a Norris. Serà Tarradellas, per tant, qui està en condicions de formar aquest, d'encapçalar aquest govern d'unitat, fins al punt que el govern d'unitat està decidit el 15 de setembre, pràcticament el 12 de setembre, si llegeixen les actes del Comitè Central de Milícies Antifeixistes, veuran que el Comitè Central ja ho ha decidit, ja ha acceptat. Però s'esperarà que Tarradellas torni d'un viatge que fa a Madrid per parlar amb el nou govern de la República del tema de les indústries de guerra i del tema de les finances per constituir aquest govern. Està clar que l'únic que pot encapçalar la unitat és en aquell moment Tarradellas. I Tarradellas formarà el govern, que tots coneixem, a finals de setembre, i immediatament no només seguirà fent una tasca de gestió, sinó que desenvoluparà una tasca d'acció política a dos nivells, perquè l'època ho exigeix. A nivell de govern, a nivell d'executiu, a nivell de despatx, però també a nivell de carrer. I una de les primeres decisions que fa és fer aquest periple famós, conegut, per Lleida i per Tarragona, que el magnifica, no està sol ni molt menys, davant de la gent del PUM. No és només a la gent del PUM que s'ha d'enfrontar a Lleida, és a tots, al PUM, a l'UGT i als republicans de Lleida, perquè el comitè local de Lleida estan tots, i a més no és tampoc exactament allò que, en fi, vaig imposar plenament l'autoritat del govern de la Generalitat. El que va fer és aconseguir que el comitè local de Lleida reconegués l'autoritat del govern de la Generalitat a canvi, això sí, d'acceptar el govern de la Generalitat Tarradellas, mantenir el repartiment del poder local que s'havien fet les organitzacions locals de Lleida. Bé, això és un detall. L'important és aquest gest que mantindrà al llarg dels primers mesos del govern d'unitat de Tarradellas de governar en el despatx en el carrer, de governar amb la relació amb els partits i la relació amb els consellers. El govern d'unitat, ja sabem, la unitat durarà poc. Sí que és cert que la unitat es fa des de dalt. Jo estaria d'acord, però si estigués aquí el professor Bricall i si pogués estar a Tarradellas, li diria sí, però la unitat es manté des de baix. Perquè si de baix, de dalt no baixa, et pot passar el que va passar. Què és el que va passar a aquest govern d'unitat? Que des del punt de vista de funcionament governamental
no hi ha, no va tenir cap però, evidentment discutien, mantenir diferències, però prenien acords. I aquests acords els prenien les direccions partidàries. I el recolzament de les direccions de la CNT, de la FAI, del SUC, de l'UGT, d'Esquerra, els acords, eren recolzaments sincers. No eren en boca petita. El problema és que aquests acords tenien que baixar baix a les organitzacions i a la nova societat i resoldre els 1.000 conflictes que es plantejava en la gestió de les empreses, en l'aplicació del decret de col·lectivitzacions, en l'aplicació dels acords sobre recollida d'armes, l'aplicació dels acords sobre organització d'exèrcit popular, sobre regulació de patrulles, etcètera, etcètera. No m'estendré perquè llavors no acabaria mai. El problema que tindrà el govern d'unitat no va ser un problema de divisió inicialment, sinó un problema d'execució, perquè en una situació molt, diríem, fluida social i políticament, en el que, a més, la llunyania de la guerra està allà al front d'Aragó, i la guerra el fan milicians. I, per tant, la guerra a la societat catalana la castiga poc encara. No dic que no la castigui, la castiga poc. De tant en tant, un vaixell bombardeja Roses o bombardeja Barcelona o Badalona, però la castiga poc. Els milicians que moren pels seus ideals, són herois, i se'ls enterra amb tots els herois. En fi, no sé si sé ara descriure el clima. Aquesta guerra llunyana, relativament llunyana, en tot cas, que encara no pesa, és una guerra que es pot discutir massa. És una guerra que admet massa debat. I, per tant, això és una situació que allarga el conflicte intern, el conflicte de retaguardia, en el qual la cúpula, al final, acaba no poguent mantenir la unitat i acaba generant la crisi del govern d'unitat. La crisi es planteja ja a novembre. Hi ha una reunió en què Joan Pep Fàbregas, Joan Porqueres Fàbregas, el conseller de la CNT, els hi diu, es pot recollir llegint les actes del govern de la Generalitat, demana als seus companys del govern, diu, escolta, ajudeu-me a prendre i sobretot vendre les decisions que prenem aquí perquè els meus companys de la CNT no se'n tirin a sobre. És una situació en què a baix, la divisió de baix està desbordant la unitat de dalt. I la unitat de dalt es comença a quartejar. El novembre tot queda en suspens per l'afer Reverter, és un afer que també és un dels... Tarradellas deia que era un mite, era simplement un fet de fandilles, no m'ho he cregut mai. El que sempre he cregut és que això era el que Tarradellas volia que creguéssim els historiadors. Què va haver-hi en l'afer Reverter? Pues, no tant com es va dir aleshores, però sí algunes coses. Sí, comencen a haver-hi conflictes diversos, enfrontaments entre republicans i anarquistes, entre el SUC i anarquistes, el problema de la violència que s'acumula, la reacció d'una part del nacionalisme català, estat català, o gent d'Esquerra, com Casanovas, endavant de la prolongació de la guerra, i la hipòtesi de que potser Catalunya, en comptes de participar en el mig d'aquesta guerra, el que hauria de fer és sortir-se el més aviat possible. Qüestió que el primer que planteja, treu i recull dins del govern de la Generalitat és el propi Comorera. Perdó, el propi, estic atropellant-me. El propi Tarradellas, que en una reunió abans del fet Reverter, 5 dies abans que esclati aquest fet, després d'un viatge, d'un dels molts viatges que fa a França, Tarradellas diu, si cau Madrid, és els moments en què es pensa que Madrid pot caure, i els feixistes estan a punt de triomfar, haurien de mirar si no seria millor acollint-se a allò que a França, a alguns, a Bèlgica, el mateix govern belga, o l'esquerra belga, SPAC mateix, ens comencen a dir que és per què no us aparteu i es convertiu en un territori sota protecció fora
de l'ocupació feixista. Quan això ho planteja Tarradellas, com a Morera salta immediatament, si ho posa a qualsevol gest que pugui donar la sensació de que el govern de la Generalitat es desolidaritza de la lluita contra la rebel·lió, contra els sublevats i de la lluita de tota la república, i Tarradellas ho recollirà. No ho tornarà a plantejar mai més. I això també planteja una de les qüestions sobre el comportament de Tarradellas durant la Guerra Civil. És conegut que en el món d'Esquerra Republicana aquesta idea va ser acollida per determinats sectors. No únicament per Batista Roca, que feia les seves aventures, sinó per algú més important com el mateix Companys, que ha aconsellat o mal aconsellat per Miravitlles, també contempla aquesta qüestió en un dels seus viatges, en el viatge que fa a França després de ser ratificat com a president de la Generalitat. O els germans Marian Rubio i Teodorí. Jo ara no els explicaré tot això, és una història que els historiadors ens pot apassionar, sobretot els que llegim el Le Carré i les novel·les policiaques, però que ara seria molt llarga explicar. Què els vull dir? Tarradellas estarà sempre al tanto de tot això, però mai hi participarà i mai li donarà suport. Per què no li dona suport a Tarradellas mai? Jo crec que el que ha explicat el Joan i el que ha explicat el professor Bricall ja ens dona una pista. La seva concepció de l'Estat, de la República, de la Generalitat, no casa amb aventures d'aquestes. Això és un albur, això és una especulació. Una. Dos, aquesta proposta és, a més, una proposta que les organitzacions obreres no toleren en absolut i que no tolera de cap manera aquella organització obrera en la qual Tarradellas ha establert una relació de et dono i en dones, una relació de mutu interès, que és la CNT, que des del primer dia fins al penúltim rebutja, ho dic per les fets de Madrid, quan la insurrecció de Casado, lo del penúltim, rebutja qualsevol política de mediació o de sortida unilateral. I per tant, Tarradellas, que està al tant d'això, no li donarà suport mai i no ho plantejarà, no ho tornarà a plantejar mai. El govern d'unitat entra en crisi d'execució, la crisi es resol per la porta falsa, el problema era un problema de com arribar a un pacte, no només per dalt, sinó per dalt i per baix, entre mobilitzacions revolucionàries diverses. La mobilització revolucionària de la CNT i del PUM, que tenien elements de contacte i diferència, però que, diguem-ne, podrien situar en una dinàmica similar, i la mobilització revolucionària del PSUC, que també era revolucionària, i a qui no ho considera així, jo ho considero. En tot cas, no era antirevolucionària ni contrarrevolucionària, aquests eren els altres. Veien la revolució de manera diferent. I, per tant, per passar d'un pacte d'intencions a un programa de govern, no hi havia prou amb l'acord d'octubre inicial del govern d'unitat sobre 4 punts. Es tenia que detallar més i això no es va poder fer. El nus de la crisi d'execució era el nus de l'antagonisme, si voleu, en l'extrem, entre CNT i PSUC, i pel mig, diguem, Esquerra Republicana pren posicions de defensa de les institucions. Acabaré ràpidament per donar temps al col·loqui, encara que no pugui acabar tota la Guerra Civil, perquè el que vull és donar-los només la imatge de Tarradellas. Es tanquen fals, buscant un xivo expiatorio, que és el PUM, que és foragitat del govern de la Generalitat, però es manté, per lo demés, en la mateixa composició i, sobretot, es manté les mateixes diferències. A partir de gener, a partir de començaments del 37, Tarradellas es tanca a fer una de les obres fonamentals a l'hora de gestió i de proposició, que és el pla Saragó, els decrets de Saragó, el pla Tarradellas. I la situació de divisió es va agreujant fins a la desaparició, la crisi del govern d'unitat al març, que no resol mai i que desemboca en els fets de maig. Vaig acabant.
Tarradellas reconeixerà en l'entrevista d'Ernest Udina que ell es considera responsable dels fets de maig. El que passa és que situarà la responsabilitat d'una manera estranya. No sé en quin sentit i en quina part de la construcció política del personatge correspondria. Diu, reconeix que és responsable perquè ell era el conseller primer. I diu, i era un problema de la Generalitat. No era un problema de la Generalitat. Precisament no era un problema de la Generalitat, no era un problema del govern. Era un problema de baix, de la fractura, de la divisió, de l'antagonisme que es produïa en la rereguarda. I com era un problema de la Generalitat, diu, jo podia haver resolt la qüestió dissolent el govern i constituint un nou govern. Això no estava en les seves mans. Això corresponia al president de la Generalitat. Sí que podia haver fet, i possiblement en això està pensant Tarradellas quan li explica Ernest Udina això, dimitir i provocar la caiguda. Però això automàticament, en comptes de convertir-lo en la persona que resol la situació, l'hauria convertit en la persona que acabava de rematar la crisi política catalana. El període d'unitat acaba. I no només acaba el període d'unitat, sinó que muta el paper de Tarradellas. Tarradellas, l'anterior ponència deia la forja d'un líder, i ho vaig pensar quan vaig llegir això, perfecte, ara aquí jo puc dir la forja d'un president. Perquè Tarradellas comença a ser president des de que es converteix en el conseller més actiu. Comença a ser president, no és president formal, però ja ho és. I deixa de ser president, efectivament, al maig del 37, perquè és el responsable i paga les neules polítiques de tot el que passa, que no és responsabilitat, que no és culpa seva, però que és responsabilitat política seva. I passa a un paper que serà diferent i que és una història molt diferent a la que desenvolupa Tarradellas al llarg de la seva biografia entre el 36 i el 77. Passarà a ser un dirigent de partit, estrictament un dirigent de partit, que jo vaig acabar amb la conclusió que no era el paper que més l'entusiasmava. I com a dirigent de partit intentarà orientar Esquerra, i orientar Esquerra en diverses direccions. Les dibuixo, i no les explico, però les dibuixo. Una, consolidar el paper d'Esquerra com la força hegemònica, política hegemònica a Catalunya, que com a força política ho continua sent. Una altra cosa és que no tingui ja l'hegemonia social ni el predomini. Consolidar-la a través de la recuperació d'un govern d'unitat, que significa la reincorporació de la CNT al govern de la Generalitat, cosa que no aconseguirà mai. Com a dirigent d'Esquerra, Tarradellas imprimeix a Esquerra el que ara diríem una política d'aliances que passa per prioritzar l'aliança amb la CNT. I que té un problema, una part d'Esquerra, de la direcció d'Esquerra, no comparteix. I que sobretot no comparteix qui és president. I ara no només és president de la Generalitat, sinó que és president del govern, que és Companys. Segona línia, mantenir a Catalunya en el compromís per la guerra. Malgrat tota la discussió financera complicada, que no els explico, amb Negrín, nada menys que amb Negrín, per arreglar els comptes. Perquè, clar, aquella incautació temporal té data de caducitat. S'incauta els diners que havien, però els diners que havien al febrer del 37 s'han gastat. I, per tant, a partir del febrer del 37 es té que negociar com arriben els diners a la Generalitat per seguir fent el paper que fa. Tot això genera una discussió molt agra, perquè fa, és una discussió que s'insereix en el xoc entre dues dinàmiques. Una, la dinàmica de federalització que la guerra ha introduït en el camp republicà i que Companys reconeix i diu, la república a la que defensem és una república que va cap a la federalització. I és una dinàmica de federalització, efectivament, si la veiem al conjunt del campus republicà, de vegades fins i tot
de fragmentació o federalització. Aquesta dinàmica de federalització, que és en la que es situa el govern de la Generalitat i totes les forces polítiques catalanes, el xoc entre aquesta dinàmica i la dinàmica de centralització que la guerra imposa. Perquè quan s'hi vol guerra, i si són sobretot guerres civils, imposen una terrible dinàmica de centralització. I si repassen les grans guerres civils contemporànies, la nord-americana, la russa o l'espanyola, veuran que guanyen els sionistes, els rojos, davant d'uns blancs que mai aconsegueixen unificar el seu propi bàndol, o el règim o els sublevats, no només per la seva unitat de mando, sinó pel suport que tenen, però evidentment també perquè en la centralització resulten més eficaços. Bé, malgrat tota aquesta bronca, que és una bronca molt difícil de resoldre, perquè barreja tarannars personals en situacions objectives que s'escapen, Tarradellas ho tindrà molt clar. Catalunya està en la defensa de la República. I no només això, sinó que Catalunya, Esquerra Republicana, ha de participar en la política espanyola. No només tenint un ministre, sinó marcant l'orientació del govern de la República. I és amb aquesta línia en la qual Tarradellas s'embarca ell molt personalment i embarca Esquerra Republicana en una operació de desplaçament de Negrín i de constitució d'un nou govern en el qual els protagonistes no siguin els negrinistes i els comunistes, sinó que siguin els republicans, els anarquistes i una part dels socialistes. En aquest lideratge de partit, Tarradellas està sempre a disgust perquè sempre té un problema. El president és un altre. Un president amb el que té unes relacions complexes. I ell no pot exercir més que de cap de partit, però les decisions que prenen són sempre partidàries. I, per tant, necessitarien un consens que no arriba a aconseguir mai. Si el Tarradellas de la primera part de la Guerra Civil és una Tarradellas brillant, exultant, que va creixent pas a pas, el Tarradellas de la segona part de la Guerra Civil és un Tarradellas que, al compàs també de l'evolució de la Guerra Civil, va perdent batalles polítiques una darrere l'altra. No aconseguir reformular el govern de Catalunya en els termes que vol, ni aconsegueix intervenir en la política espanyola com hauria volgut. Ni sembla que aconsegui arribar a l'acord financer amb Negrín, ho aconseguirà en extremis, i farà un últim gest. Jo repeteixo, Tarradellas és un home de gestos, li agraden els gestos polítics. Els nou públics, com presentar-se al Palau de la Generalitat, o els públics, el discurs que fa l'1 de març, de memòria de la seva gestió, el pla Tarradellas, o, cosa que a mi em xocava sempre, la presentació, l'elaboració per presentar-ho, d'un pressupost per a la Generalitat el 1939, al desembre del 38, que pensava, però què, home, en què estan pensant? Si s'estan invadint un pressupost, el primer pressupost des del començament de la guerra. El pressupost l'elaborarà per la idea d'estat que té i el respecte que té l'estat. A Tarradellas no se li acudirà mai presentar aquest pressupost al govern de la Generalitat fins que no té lligat l'acord amb Méndez Aspe i amb Negrín sobre com enviaran els diners la República a Catalunya. I és quan té l'acord, o que pensa que té l'acord, el té, diguem-ne, presenta. Per què l'hauria de presentar el pressupost? Quan és evident que ell també ha arribat al convenciment de que la guerra es perd, que es tracta de temps, però que la guerra es perd. Perquè també és la manera, la seva darrera acció com a president, entre president in pectore, de legar en el futur quin seria el govern de Catalunya amb una república triomfant i, per tant, quin pot ser el programa de continuïtat de lluita per Catalunya i per la república. Perdó, se'm tira el temps a sobre. Espero que, com a mínim, la imatge hagi quedat prou entenedora. Moltes gràcies.
Josep Lluís Martín Ramos. No sé si ens queden minuts per fer... Han arribat preguntes en paper? Algú vol fer alguna pregunta? Anem una mica justos de... Bueno, però podem... Una pregunteta. És una pregunteta, eh? No sé si... La resposta ja no sé si serà una resposta molt gran o no. Això que comentaves del president, diguem, in pectore de la relació amb Companys, m'agradaria que fessis una mica de síntesi de quina és la relació durant la guerra de Tarradellas i Companys i afegint-hi potser una mica en Comorera, si cal, per acabar d'explicar-ho. Sí. El més fàcil, el segon, en Comorera fatal. En Comorera no hi ha sintonia política ni hi ha empatia personal. Jo recordo Miquel Caminal que em deia Comorera segurament tenia raó, però és que era tan antipàtic que era difícil, eh? Tarradellas segurament no tenia raó, però tothom li comprava el que deia perquè tenia capacitat per vendre la seva idea. Comorera, jo crec que fins i tot una part de les seves males relacions amb el SUC, que políticament no acaben d'entendre's, perquè era més normal que moltes coses s'entenguessin més amb el SUC que no passa amb els anarquistes, una bona part passa per la seva manca d'enteniment personal, repeteixo, amb en Comorera. I és cert que Comorera no només no s'entén amb Tarradellas, costa entendre's amb els seus propis. És un personatge molt difícil, més enllà de lo que es pensi sobre la seva política i la seva acció política. En Companys, a veure, jo crec que hi ha una part de relació institucional, és a dir, Tarradellas respecta Companys com a president de la Generalitat. No pel que sigui Companys, sinó perquè és el president de la Generalitat. I després tinc la sensació que la relació fluctua al fil de l'èxit o de la frustració de Tarradellas en la seva gestió i de Companys en la seva intervenció en la política catalana. Tarradellas li fa un favor fonamental a Companys en l'afer Revertés. Absolut. Qui soluciona políticament l'afer Revertés, ja no li dic qui soluciona personalment perquè això implica altres coses, qui soluciona políticament l'afer Revertés és Tarradellas, que estava a València quan esclata, que torna ràpidament i que és ell qui munta la resolució del conflicte, que passa a part. Passem-ho a la Junta de Seguretat Interior, fem un anàlisi controlat de tot el conflicte, Joan Casanovas l'exonerem i li diem que se vagi a França una mica de temps, a Torres Picard el deixem aquí en la nevera, i sobre Revertés el que va passar i qui va decidir què va passar, com que no tinc cap documentació que em digui a què va respondre, no puc dir res. En tot cas, políticament ho resol Tarradellas. I és evident que això Companys li deu. Per tant, Companys està en deute. Dos polítics del mateix partit que estan en deute poden acabar realment matant-se o tot el contrari, millorant la seva relació, i el que fan Tarradellas i Companys és millorar la seva relació. I és evident que tenien moments de bona relació perquè, ho va ensenyar més d'una vegada a la Montserrat, el Companys es dirigeix al Tarradellas amic Tarra, és a dir, amb un apel·latiu diminutiu personal, afectiu. I Tarradellas possiblement, com no tenim les cartes de Companys que va guardar Companys, no existeixen, potser li deia, jo què sé, Lluïssot, no ho sé. Per tant, tenia fases de relació. Aquesta relació s'empitjora molt al final, en els últims mesos de la República. Cal entendre, en el qual tots dos estan molt pressionats, tots dos com tothom, per la derrota que es veu a venir. I per tant, que Companys no li doni suport a Tarradellas
com a cap d'Esquerra i de fons estigui torpedinant les operacions polítiques que Tarradellas vol impulsar respecte als republicans espanyols o respecte, sobretot, a la CNT, a Tarradellas li senta com un tiro. I que finalment bloquegi l'aprovació en el govern de la Generalitat dels pressupostos que ha elaborat, perquè el SUC no vol ni discutir-los, perquè considera que el SUC, que no és el tema del moment i que el tema del moment és què fer amb la invasió que està a punt de triomfar, doncs l'acaba de fer dir a Tarradellas les pitjors coses sobre Companys, que estan escrites i reproduïdes en el llibre. En fi, no les prengueu al peu de la lletra, tothom quan està en moments de tensió i sobretot de cabreig pot dir les coses més extremes. És a dir, no, aquell conflicte entre Companys i Tarradellas dels últims dies de la guerra no ha d'il·luminar les relacions que tenen al llarg de la guerra. No és que tinguin relacions idíl·liques, tenen relacions de respecte mutu en el terreny institucional i polític. I tenen relacions d'apreci, que fins i tot és d'apreci en el personal, en determinades fases. Al final no, i no tornaré a explicar el per què. No sé si he contestat el que plantejaves. Bé, doncs donaríem per acabada la intervenció del Josep Lluís Martín Ramos i passaríem a la conferència del Carles Santacana, a Llarg Exili, a Sant Martin-le-Beau. Gràcies. Sí, Alfons. Sí, seré molt breu perquè hem d'anar a dinar. Digui. Jo soc Mossèn Miquel Barberà, d'aquí de Tarragona. Bé, he demanat la paraula per subratllar que sí que hi va haver aquest apropament de Tarradellas amb l'Església Catòlica. Ara, el que voldria matisar és que la persona clau d'aquest apropament va ser l'arcabisbe Ponigol, amb el qual feia anys que es relacionaven de manera secreta i sabien molt bé com ho havien de fer perquè no deixar rastre. I l'arcabisbe Ponigol va ser el que em va enviar a Sant Martin-le-Beau i jo vaig anar a pactar secretament com haurien de ser les relacions de l'Església i la Generalitat quan Tarradellas tornés. Això va ser interessantíssim, secret, canvi de cotxe en un bosc, etcètera, etcètera. Sí. I vaig parlar personalment, vaig pactar personalment amb Tarradellas aquestes condicions i val a dir que en la seva presidència va ser totalment fidel, i vam ser tots mútuament. Podria dir moltes coses del que heu dit, però ara no m'allargo. Només vull dir que vam parlar, evidentment, amb aquestes converses, vam parlar de Sugranyes de Franc, vam parlar de Carrillo, vam parlar de l'abat Escarrer, vam parlar del cardenal Jubany, un munt de persones que ara no haig de dir aquí. Però només volia subratllar això, que la persona clau va ser l'arcabisbe Ponigol, amb el qual vam pactar com s'havien de relacionar Església i Generalitat quan ell tornés. Evidentment ens va explicar la seva versió de tot el que havia fet a Madrid abans de tornar, etc, etc. Molt bé, gràcies. Gràcies per la seva aportació. No, estic d'acord amb el que he comentat. Passa que és una mica posterior al que jo he explicat, però evidentment és una altra peça. Ell estava molt preocupat, efectivament, per les relacions amb l'Església. Sí.